Una xocolatada organitzada pel grup coral Sant Bartomeu de Casserres va donar la benvinguda als cantaires participants de la 43a trobada de caramelles que es va celebrar diumenge a Casserres. L'àpat va estar amenitzat per la Cobla Berga Jove, formació que va tocar algunes sardanes per anar escalfant l'ambient. A continuació, les colles participants van fer la tradicional passada pels carrers de Casserres fins a la plaça de l'1 d'octubre, on un any més es va preparar l'escenari per on van passar els diferents grups cantaires. L'alcalde de Casserres, Eduard Subirana, va donar la benvinguda a les colles participants, agraint-los la seva estada al poble. Només volia donar gràcies. Primer de tot, gràcies a totes aquestes colles, a totes aquestes persones que us heu llevat al matí, heu vingut des de diferents llocs, i ho llegeixo per no descuidar-me en cap. Moltes gràcies a la bona gent que sou aquí d'Artés, de l'Espunyola, de Sabadell, de Sant Quirze i de Súria. Gràcies per ser aquí, gràcies també a la Cobla Berga Jove, que està marxant. Moltes gràcies per ser-hi avui i tantes altres vegades, portant gresca i xerinola de bon matí. I finalment, gràcies a la gent de Casserres, especialment al grup cantaire Sant Bartomeu. El grup cantaire, com sabeu, té diverses corals. La millor de totes potser és la coral culinària. I per tant, moltes gràcies per la xocolata desfeta. Els primers a actuar van ser els més xics de la Coral Sant Bartomeu de Casserres. Justament la participació de corals infantils va ser molt aplaudida pel públic. La delegada del Bages Berguedà de la Federació d'Entitats Corals, Carme Quintana, va donar molta importància a aquestes veus infantils perquè han de ser garantia de continuïtat de les caramelles arreu del país. Això és un goig com cada any i com veig tot aquest jovent, hasta m'emociona, perquè veig que això fa 40 anys, però podrà durar 40 anys més, amb tot aquest jovent, i després aquest jovent en vindrà el d'un altre, i això no s'acabarà. Després dels més petits va ser el torn per la coral jove de Sant Bartomeu de Casserres. A continuació van pujar a l'escenari els membres de la coral de la Societat Artística de Sant Quirze del Vallès. L'actuació dels vallesans es va tancar amb el grup ACN Noctua, de la mateixa coral. Van agafar el relleu els cantaires del grup coral La Pinya, d'Artés. I després va ser el torn del nombrós grup de caramelles de l'Espunyola. A continuació, la societat coral La Llanterna de Súria i la coral Les Cardines de Sabadell. A més de cant coral, a la trobada no hi van faltar balls de cascabells, a càrrec del grup de cascabells i bastons de Sant Bartomeu de Casserres. Després del ball de cascabells, van protagonitzar un lluït ball de bastons al centre de la plaça. L'última coral a pujar a l'escenari va ser l'anfitriona, el grup coral Sant Bartomeu de Casserres. La trobada de caramelles es va tancar, com és tradicional, amb tothom cantant L'Hora dels Adeus. Oh!